Catalans, catalanes, pares i mares, que per vosaltres ara sí han començat les vacances. Tinc un neguit que no em deixa viure. I per primera vegada no és la CUP. Vam ser molts a la diada, sí. Però i si la gent comença a estar cansada? Sempre que tinc un dubte demano consell a uns bons amics. Uns savis. Connectem amb Cadaqués. Hola! Que fort! Ei! Fortíssim, fortíssim! Eo! Ei! Ei! Hola! Hola! Ei! Au, va, vine aquí amb nosaltres, que et trobem a faltar. Vinga, una cançó pel Carles! Vinga, va, tres i... Vine aquí, vine aquí, vine aquí, vine aquí. Fot un cop de cotxe. Escolteu, és que no puc. Estic parlant amb el país. El loro! I som el mateix actor, Pilar! Molt bé. Escolteu, em podeu ajudar? Tinc un dubte. Has trucat al 012? Ai, que pesadeta, filla meva. Nosaltres t'ajudarem, que per això està el Club Cadaqués. Primera norma del Club Cadaqués. Tothom parla del Club Cadaqués. Vinga, va, pengem uns vídeos a les xarxes perquè tothom vegi lo enrotllat que és el president i els seus amics. Va, més vi, més vi. Més vi. Ei, ajudeu-me. Creieu que la gent està cansada del procés? No, home, no! Què dius, home? El procés és com el bon vi. Com més vell, millor. No ho sé, no ho sé, no ho sé. Hauríem de fer ja el Rui, però és que no sé ni com posar-m'hi. El Rui podria ser una repetició del 9-N. És responsabilitat de tots fer-lo vinculant. El 012 t'informaran sobre com convocar-lo i quina empresa... Que sí, que sí, que sí, que sí, va. Obrim una altra ampolla a mi, una altra ampolla. Ui, em sembla que ja no n'hi ha més. Carles, sí, Carles, sí. Porta-m'hi, porta-m'hi. Porta-m'hi, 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 porta-m'hi. Sí, sí. Ella o terra alta, sí, sí. Porta-m'hi. Ei, ei, ja està, ja està. M'heu ajudat molt, eh? Gràcies, sí. Adéu. No volíeu un moviment transversal? Doncs mira, també inclou tota mena de frics. Catalans, catalanes, pares i mares, que per vosaltres ara sí han començat les vacances. Visca Catalunya. Però Girona més!